lloc, donar-li tot el suport a la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida per el treball que està realitzant-se i molt especialment mostrar pues, l'enfado, no? Des de logo de l'Ajuntament d'Ontinyent, del conjunt de pobles de la Mancomunitat cap a l'empresa concessionària, sobretot en el cas dels ontinyentines i ontinyentins que en primer lloc paguen d'una manera religiosa les seues taxes, paguen per tant el FEM, que l'Ajuntament d'Ontinyent el paga de manera immediata a la Mancomunitat, complint cada vegada amb aquestes factures i per tant ens sorprèn i ens enfada, com dic, que de repent l'empresa concessionària de manera unilateral deixi de prestar el servei. Per tant, davant d'aquesta situació, este matí s'han succeït les reunions, s'ha estat per part de la Mancomunitat, a través tant del president com del seu vicepresident, s'ha estat treballant per tal de buscar alternatives. Esta vesprada va continuar-se buscant aquestes solucions, però transitoriament l'Ajuntament d'Ontinyent el que ha decidit és recuperar la delegació de la recollida del FEM, de manera que ara mateix acaba de signar una providència mitjançant la qual vaig a donar ordre directe a Urbacer per tal de que arreplegui tot el FEM que en aquest moment hi ha ja en el carrer i per a que esta nit la gent pugui tornar a la normalitat, esperant que la normalitat del servei que presta la Mancomunitat es recupere quant abans.